Hi havia un home a la terra d'Uz que es deia Job. Reverenciava Déu i s'apartava del mal. Tenia 7 fills i 3 filles i era l'home més poderós de les terres d'Orient. Un dia es va reunir la cort celestial a la presència del Senyor. Entre ells també hi va anar l'acusador. I tu, acusador, que has fet voltes per la terra, no t'has fixat mai en el meu servent Job? No hi ha cap home com ell en tota la terra. És íntegre i recte, em reverencia i s'aparta del mal. És que Job reverencia Déu de franc? Tu l'has beneït en tot el que hem pres, però només que aixequis la mà i toquis els seus béns o la seva persona, et juro que et maleirà la cara. I l'acusador feu que uns bandolers robessin el bestiar de Job i que foc caigut del cel carbonitzés els seus ramats. Fins i tot la casa dels seus fills s'esfondrà i els nois i noies moriren. Però enmig de tot això, Job no va pecar dient cap paraula de revolta contra Déu. El Senyor ho dona, ell mateix ho pren. Beneït sigui el seu nom. Aleshores, l'acusador va afligir Job amb un úlcera maligna que l'afectà de cap a peus. Acceptem els béns com un do de Déu i no hem d'acceptar els mals, beneït sigui el seu nom. Al cap d'un temps de sofriment, Job trencà el silenci i maleí el dia del seu naixement. Adreçà al Senyor llargs poemes posant en qüestió la situació en què es trobava fins que el Senyor el respongué. Vols litigar encara més, censor del Totpoderós? Què respons, crític de Déu? Jo sóc ben poca cosa, què puc replicar? Senyor, reconec que tu ho pots tot, que no t'és impossible cap projecte. Jo només et coneixia d'oïda, però ara t'he vist amb els meus ulls. Per això ara em retracto, penedit sobre la pols i la cendra. I el Senyor va retornar a Job la felicitat perduda. Va beneir els seus últims anys encara més que els primers, i Job veia els seus fills i els seus nets fins a la quarta generació i morí després d'una llarga vida.